Bon dia, poble. 5:45 del matí. Aquest vídeo és reflexió, breu, curt i ras. La naiata aquesta d'Esquerra Republicana que està al Parlament amb el mocador diu que ha vingut aquí a fer gran Catalunya, a construir Catalunya. Bé, si tots han vingut a fer gran Catalunya, no sé què collons fotem nosaltres aquí pencant. Si tots han vingut a fer gran Catalunya, nosaltres què hem fet per Catalunya? Ja no entenc res. És a dir, tothom ha vingut a fer gran Catalunya, a construir Catalunya, que Catalunya sigui més rica. Cago en l'hòstia. Tothom cobra. Jo no. Tothom cobra. Cago en Déu. Llavors els catalans no han fet res per Catalunya. Perquè, clar, ens estan omplint Catalunya de merda, perquè aquesta tia és una puta merda, que porta el mocador al cap perquè Esquerra Republicana li va molt bé. Ben grassa que està la porca, com jo, porquets. La porca està ben grassa, deu menjar molt porc, la naiata aquesta. Aviam si algú m'hi explica bé que ell ha vingut aquí a menjar. La gent no ve a pencar. Escolteu bé. La gent ve a menjar. Queda molt lluny dels extremenys gallecs, que aquests sí que venien la majoria a pencar. Aquests sí que venien a pencar. I a menjar. Però aquests es van implicar amb Catalunya i aquests sí que van venir a pencar. La gran part. Però els que venen ara no. Els que venen ara venen a cobrar i a fer mal, i a violar les nostres dones, i a prendre'ns els nostres drets. Algú no entén? Són normals? Vinga, visca Catalunya lliure.